Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per escollir-nos. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. A mi me diuen Enric Tàrrega i Andrés. I vas néixer oficialment el dia 2 de gener de l'any 1966. Bueno, en realitat vas néixer el dia 1, però com a dia 1 ja era quasi el dia 2, pues, quan anaren a xusgats, pues, el jutge va dir el dia 2. Què més dona el dia 1 que el dia 2? Això abans no se tenia en compte. De l'any 1966. Ara ja tinc 82 anys i ara, justament avui, fa mig any de 82. Me diuen Enrique, com és lògic, però quan va la llei que va dir canviar-se el nom, jo me'l canvi, va ser dels primers. I, claro, des d'entonces jo consta com a Enrique en totes bandes. Encara que molta gent me diu Enrique, però no m'enfade. És així, anar a la vida. I vostè va néixer en el barri del Carme i diguem que... No, jo no vaig néixer al barri del Carme. Jo vaig néixer en el barri de la Boadella, on està justament el Mercat Central. El que passa és que als 3 anys els pares van tancar l'establiment i van comprar una bodega en el barri del Carme, en el carrer Nacional, número 9. Si vol, comencem parlant un poc del barri del Carme, aquest barri del Carme que vostè va definir com que hi havia molta misèria, no? Però, vull dir, per exemple, era un barri del Carme on s'escoltava molt el valencià o...? No, i tothom parlava valencià, però al dir tothom vol dir el 100%, O sigui, la gent sabia parlar castellà, però l'idioma de parlar entre la gent era el valencià. Era un poble. El barri del Carme era un poble. Ara, era un poble, però de misèria, no ens enganyem. Era un poble de misèria. O sigui, la misèria i la brutícia ha sigut filla del barri del Carme. No hi ha que plantejar-se problemes grossos. Això és així. Vostè va viure al carrer de la Jordana, que és... El carrer de la Jordana número 9. Número 9. És el mateix carrer on van viure també els meus pares, però vostè, jo tinc entès que deixa el barri abans de que ells anaren al carrer. I m'interessa no aquesta història perquè vostè ha parlat d'un barri del Carme 100% valenciano parlant, més o menys com l'ambient que podeu veure a casa, però clar, ja, jo crec que en aquesta època ja es començava a veure la diglòssia, no? I tota aquesta gent que començava a parlar en castellà. Sí, es nota ja moltíssim que la gent comença a parlar castellà perquè ese, diguem-ne, este idioma és l'oficial. El valencià no és oficial. L'únic que ocorre és que el barri del Carme, si tenia, és un dir, si tenia 20.000 habitants, pues, avui en dia en tindrà a tirar molt, en tindrà 2.000, no en tindrà més. Hi ha una despoblació que, bueno, això s'explica per la riuada. Una despoblació completa perquè la gent pega a fugir. La gent pega a fugir perquè la majoria dels que viuen no són amos de les vivendes, són llogats. I, claro, són llogats i després són vivendes molt antigues, molt desfetes, molt pobres, i la gent és pobra. I, claro, se té que aguantar i quan pot i pot... El primer que fa és pegar a fugir. Bé, vostè el barri el coneix bé perquè, diguem, la seva família tenia una botiga, no? Alguna volta l'han definit... Una bodega, sí. Alguna volta l'han definit com a vinater. És que sí, bueno, sí. És que passa que tenen en compte que jo en el barri del Carmen teníem una bodega. Una bodega, era un bar, però eren dos plantes baixes i una de les plantes baixes era una bodega. I l'altra planta baixa era un bar. I, claro, nosaltres compràvem el vi a granel
servíem al bar i a la gent que venia a comprar i la bodega. Però quan se'n vam anar de Garnacha d'Anna, obriguérem una bodega en Girbella. I entonces en Girbella jo ja tenia 17 o 18 anys i passa que jo feia vida total en el barri del Carme. Jo vivia en Girbella per pura casualitat, perquè abans de dedicar-me a viure a Girbella, nosaltres en els diners del traspàs comprem un pis i aquest pis el venguem molt car, perquè en aquella època anava tot cada dia, cada dia que passava més car, i en aquests diners ampliarem la bodega d'on vivia, que és on vivia ara. Abans de mudar-se a Girbella, també hi ha una anècdota que vostè conta al llibre aquell que li feren d'entrevistes, que és lo dels artistes fallers que vostè coneixia, no? Bueno, jo vaig conèixer l'artista fallers per la raó senzillíssima de que en el barri del Carmen, el que és avui dia l'institut, allò es deia Casa Paredes, i Casa Paredes era on estaven, on feien falles, carrosses i els xiquets. Tenint en compte que jo en casa eren tres fills, tots xics, i el xicotet era jo, i a mi me permetien fer el que els altres no feien, no permetien. Era anar a Casa Paredes a treballar i guanyar unes pessetes que me venien molt bé. Podria dir-nos quins noms que ara són clàssics ja reconeguts mundialment? Bueno, mundialment no, perquè les falles arriben fins on arriben, però a quins artistes va coincidir vostè? Bueno, vaig treballar una temporada per Regino Mas, però després, no, perdó, me he dit Regino Mas, no, però m'he equivocat, no, no és Regino Mas, és Mas, però no Regino. Era Eugeni Mas. Estic treballant en companyia d'ell i, bueno, molts anys. Sempre que jo no tenia que una nova escola, perquè meus pares, al costat mateix d'on tenien la bodega, havia un home que era el que portava tota la qüestió d'arreglos de l'Acadèmia Castellano. I aquell home, per la seva influència, va fer que jo estudiara el batxiller de l'Acadèmia Castellano. Vol dir que tot el carrer Nacho d'Anna, crec que l'únic, quasi seria jo l'únic que estudiava batxiller. I dins dels artistes fallers, tinc entès que en Carlos Cortina també va treballar vostè o...? No, he treballat en Carlos Cortina. Sé qui són perquè, claro, entre els artistes fallers havia una amistat enorme entre ells. Jo tenia una amistat entre ells perquè era un crió i estava al servici de Mas. No, està molt xulo. I en aquesta època, diguem, en el barri del el carrer de Nacho d'Anna arribaren a haver hasta quatre falles, no? Falles no va haver-ne una, dos, tres, quatre falles, van haver. I quan aparegué la falla de la plaça de la Jordana, aquesta era l'única que tenia, diguem-ne, diners, perquè jugava a base de la loteria, i va fer que les altres falles, poc a poc, anava morint-se la gent, anava buidant-se el barri, i les falles anaven desapareguent. Anem a pegar un xicot de salt en el temps, però continuem en el tema faller. I n'hi ha una anècdota, ja que ha esmentat a Regino Mas, que el llibre s'explica que Regino Mas funda la plaça del Marquès de Bucianos i el casal d'artistes fallers. I que va una anècdota, no, d'una persona anomenada Vicent Lleonard, que va llegir una conferència i va fer dos extractes de dos llibres. Un era una encíclica de Joan XXIII, que era aquell papa tan modern per a l'època, i l'altre era el Nosaltres, els valencians, de Joan Fuster. Podria explicar-nos un poc aquella anècdota? Sí, aquella anècdota es va fer famosa perquè ell va llegir una part integrant de tant de l'encíclica de Joan XXIII com diguem-ne, del llibre de Joan Fuster, i això li va costar una palissa en la policia, perquè quan va acabar la gent aplaudir, bravo, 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 i diu, senyores, acaben de vostès d'aplaudir a Joan Fuster i acaben d'aplaudir a Joan XXIII. I això li va costar que la policia anara per ell a sa casa i li costava una palissa molt gran a Lleonard.
De quin any estem parlant més o menys? Això serà, bueno, clar, 60 finals, no? Sí, una cosa així, no. Va. Si vol, ara tornem a la botiga. A la botiga. Tornem on tu vulguis. Anem avant. La vida és un viatge en cercles al cap i a la fi. Tornem a la botiga. Vostè està treballant una època, diguem, a la bodega ja en Xirivella. I diguem que arriba un moment en què vostè, com a comerciant o com a venedor, s'especialitza o diversifica un poc la matèria i passa del vi al llibre. No és així, no. No és així, no. Resulta que jo, paral·lel, en ma casa érem tres xics, tots xics. I, claro, el negoci de casa, el més xicot que era jo, pues, feia molt poca feina de casa, sincerament. I això feia que jo me podia dedicar a les carrosses, me podia dedicar a les faies. Però no vol dir ni molt menys que jo abandonant a ma casa. És que no tenia feina en casa perquè era un crio. Però entonces el que va passar és que jo... va haver un moment donat en què vaig entrar a formar part de lo rapenat. I com a home que m'envolvia molt del dir de lo rapenat, jo estava dins del món del llibre i era la gran il·lusió meua. Però paral·lelament vam muntar una parada de llibres en català en la plaça Redona. I això va fer que jo me dedicara molt al llibre i estiguera en contacte amb tots els editorials. I això, posteriorment, quan me'n vaig anar de casa, perquè jo era representant de vins, jo soc representant de vins, i als anys 30 anys me'n vaig de casa, vaig i me dediqué a fer lo del llibre perquè era el que jo havia treballat paral·lelament com a il·lusió. Diguem, els seus inicis en el llibre serien esta paradeta de la plaça Redona, de l'Horrat Penat. Tinc entès, per una vegada més el que llegim al llibre, que no se pot dir que fora uns inicis massa prometedors perquè fa venda de llibres, que només que venguereu que dos llibres i foren a Valeria Miralles. Sí, sí, però és que no té que veure res. La meua lluita per el llibre és perquè jo me dediqui a visitar escoles, i a visitar escoles és, per això me dedico al llibre. Se muntava la parada i venien llibres en català. Llibres en català. Entonces, quan jo me vaig dedicar a com a ofici, com a treball, i per guanyar-me una peseta, me dedico al llibre en català i me fiqui en contacte amb les editorials catalanes. I, claro, jo, la millor manera de vendre llibres, més d'anar a particulars, jo me dedico a visitar escoles. I això fa que en aquella època, com no havia res en les escoles, jo venc el costumari, o venc el diccionari català-valencià-balear, o venc la història del País Valencià, o venc una quantitat de llibres en català, però tot a través sempre a través de l'escola, sempre a través de l'escola. Tornem un poc més cap arrere. Tu dona quan vulguis. Fes la pregunta que vulguis. Molt bé. Tornem a 1951, que és quan vostè entra a l'Horrat Penat. Vaig a la nòmina de gent que vostè ha conegut. Agafa Carles Salvador, encara que, si no m'equivoque, falten el 55. Coneix Enric Való, Sánchez Warner, jo què sé, Matilde Salvador. Vostè coneix molta gent en l'Horrat Penat. Sí. Conec a Carles Salvador, conec a Enric Való i conec a este... a Sánchez Warner i conec una quantitat de gent. Per això, quan jo me dedique oficialment a la venda de llibre, me dedique a la venda de llibre en català, perquè en llibre en català jo estic al dia. Jo estic al dia perquè jo quan no treballava com a venedor de llibres en català, jo sí que treballava com a venedor, però era venedor com dir jo, de poca monta, poca cosa. No vivia d'això. I no, d'esta gent que hem comentat, Enric Valor, crec que en aquella època ell i el germà i tot això vivien també pel barri del Carme, no? Enric Valor? No. O el germà, pot ser, és l'època també que va estar en la presó i tot això. Sí, ell estigui en la presó per altres raons,
però no per llibre en català, eh? No, enganyem, eh? Ells tenen la presó perquè va col·laborar en Paco Soriano. I al treballar en Paco Soriano, que Paco Soriano havia treballat moltíssim i en qüestions de negoci per particulars d'ells, ells varen agafar la persó i llavors caigué Paco Soriano i caigué el germà d'Enric Valor i indudablement Enric Valor, perquè Enric Valor col·laborà el seu germà en la venda de productes particulars de comerç de terres. No té que veure res en el nacionalisme. Bé, hi ha gent que sí que ho... Jo tenia entès això. No. Molt bé. Bé, el parèntesi de Valor, no sé jo si li met... No, tu pregunta el que vulguis. Jo te contestaré el que jo opine. Continuem parlant, no, de la vida social de València a aquesta època, quan vostè entra en el Rat Penat. Sí, senyor. Va ser el 1951. Entré en el Rat Penat. Entré en el Rat Penat, però com a joventut del Rat Penat. I això va fer que ràpidament, quan no havia massa joventut, els joves que havíem van ser membres de la junta directiva. I a ser membres de la junta directiva eren diguem-ne, els que manàvem més o menys de lo que és el Rat Penat. I el Rat Penat des del primer moment va jugar la carta, sempre ha jugat la carta catalanista. Sempre l'ha jugat. És ara quan no l'ha jugat, però és perquè la junta directiva actual és anticatalanista. Però el Rat Penat no ha sigut mai anticatalanista. No ho ha sigut mai. És més, quasi tots els poetes de Catalunya solien vindre al Rat Penat a llegir les seues poesies i a donar conferències. Lo que sí que n'hi havia en el Rat Penat era, diguem, una espècie de debat entre un sector més de dretes i un més d'esquerres, i de fet, jo tinc entès que per a vostè el Rat Penat era de dretes. No, el Rat Penat com a institució és una institució de dretes, però la gent que estava dins no. La gent que estava dins no. L'únic que passa és que tenen en compte que en aquella època totes les activitats... El Rat Penat era l'única societat de València que tenia un aire, diguem-ne, cultural molt enorme. I això feia que el Rat Penat tinguera aquest aire de catalanista. Ho era molt. En quin sentit podem dir que era molt catalanista? Pues que tots els poetes catalans venien a Micalet al Rat Penat a donar conferències. Que faig poc. Diguem que, clar, en aquesta època també, com que era dictadura i l'activitat del valencianisme estava prohibida, només se podia tolerar en aquestes associacions que tenien un origen, potser, més de dretes. El que va passar també és que vostè va conèixer a moltíssima gent. Sí, vas conèixer a molta gent, però mentre que la joventut no arriba a apoderar-se de lo Rat Penat, perquè la joventut acaba apoderar-se del Rat Penat, i tot el Rat Penat juga la carta d'esquerres. I, claro, al jugar la carta d'esquerres, això fa que la gent, diguem-ne, de dretes de la ciutat de València no ho accepta. I llavors el que passa és que hi ha dues activitats. Una activitat organitzada majoritàriament per lo Rat Penat, que és la joventut, i l'altra és la gent major que juga la carta ni dretes ni esquerres. Juga la carta de valencianisme. Però tots segueixen les normes de Castelló, eh? Parlem, no, de gent que n'hi havia en aquesta època en el Rat Penat. En el Rat Penat, per exemple, estava Xavier Cas, però també estava per ahí. No, Xavier Cas no estava mai en el Rat Penat. Bueno, però estava en l'òrbita, estava... No, estava influenciant del Rat Penat. Però no estava en el Rat Penat. No ha sigut mai soci del Rat Penat. Bé, però vull dir, estava... Bé, no. No. Val, no ha sigut mai. Parlem, no, un poc de la relació entre... Perquè, clar, hi havia com grupets. Estava el grup de l'editorial Torre, que tenia aquesta tertúlia en casa d'Adelat, si no m'equivoque, on anava Joan Fuster. Crec que vostè també participa alguna volta, no?
Sí, no, no, clar. Jo com a membre de los Rapenat acudia a totes les tertúlies. Les tertúlies principals són la de Fuster el dilluns per la vesprà, i després l'altra tertúlia important era la del dilluns en casa de l'Alert Noguerol. L'Alert Noguerol era l'íntim amic de Xavier Gasp, i tots dos eren molt de dretes, però ningú dels dos era de los Rapenat. I eren molt de dretes, però també és veritat que en la seva editorial pues, publicaren a Fuster, publicaren a moltíssima gent d'aquest món que més o menys se descobreix en els 50 i 60. No, no ha escrit mai. Si no m'equivoque, no ha escrit ningun llibre en l'editorial Torre. De poemes tampoc? De poemes tampoc? No. Mira, això no ho sabia jo. Però bueno, estava Estellers, estava... Estellers, sí. Estellers, sí. Bueno, estava Estellers, estava... Martí Domínguez, estava Xavier Bru Vidal, hi havia molta gent, però Fuster no ha sigut mai en... però mai, Parlem un poc de la relació entre les diferents agents del valencianisme en aquesta època. Per exemple, no sobta que Matilde Salvador i Xavier Casp a lo millor musicaren coses junts i coses així. Sí, el que passa és que en la tertúlia de Xavier Cas solia anar a la Matilde Salvador, però la Matilde Salvador anava a la tertúlia de Xavier Cas perquè era una tertúlia nacionalista, de dretes, però nacionalista, i mentre que la tertúlia de Fuster, que era per l'esprà allà a les 4, era una tertúlia d'esquerres. Matilde, podem dir que era més de dretes que no... No, la Matilde no anava mai, perquè la de Fuster era de la joventut i la de Xavier Casp era la gent major. I no se sobta, no?, que Matilde Salvador, que diguem el tema de la unitat de la llengua o de la unitat cultural, el tenia molt clar, que fins i tot en l'any 74, crec que és l'any 74, no?, que estrené òperes en Casp, que ja estava fent ixe gir. Sí, sí, bueno, ella era molt amiga de Casp, de Xavier Casp. Ella té diverses òperes i una de les òperes, la lletra és de Casp. O sigui, Casp tenia les idees molt clares. Era, home, Casp era flor natural de la llengua catalana de Perpinyà. No era un qualsevol. L'únic que ocorreix és que Casp jugava la carta de la dreta, mentre que los Rapenat, la joventut, i la majoria de la gent de los Rapenat, la directiva, juga la carta de les carres. I això fa que Casp mai hagi sigut membre de los Rapenat. El que ocorre en los Rapenat és aquestes famoses eleccions, no?, que l'esquerra més o menys sembla ser que les tenia guanyades, però gent del Frente de Joventut es entra. Com va viure vostè això? Frente de Joventut no. O la OGE, no ho sé, vull dir, el moment no. En què hi ha unes eleccions que vosaltres presenten a Sánchez Guarner i després una volta hi ha mort segura de Lago. Una mort segura de Lago, des de sempre hi ha eleccions, i les eleccions les guanya Nicolau Primitiu. Però abans no mai havia jugat. En el Rapenat les eleccions eren normals i naturals. És raro, però en el Rapenat les eleccions mai han sigut filles del franquisme. Però sí que ocorreix, no? Quan ja arribem als anys 70, al final dels 70, quan ja és Emili Beut, que sí que vostès presenten una candidatura alternativa, que si no m'equivoco és la de Sánchez Guarner. Sánchez Guarner, bueno, i no guanyem, i la guanya Nicolau Primitiu. Però això no vol dir que Nicolau Primitiu fora antinacionalista. Això sí que no, això sí que no, perquè no és de veres. Són nacionalistes un grup i ara grup. Però després de Nicolau Primitiu és quan guanya Beut, i ahir ja sí que n'hi ha un poc més de lió. El que no sé jo si vostè està a una volta, perquè vostè quan deixa l'Orrat? Quan deixa l'Orrat no, quan me tiren. I quan li fan fora de l'Orrat? Me fan fora del Rapenat exactament quan puja Beut. I què és el que ocorre quan puja Beut? Perquè està clar que... Me tiren perquè jo xue la carta catalanista total, total, però completament. I Beut no xue la carta catalanista. El que passa és que, diguem-ne,
veus, mirant-lo, avui en dia és un home, era un catalanista, però era un catalanista, era un valencianista. I veus, no és enemic de la llengua catalana, ni molt menys. Això no ho he dit jo mai en la meva vida. Digam que era el pacificador, no? Entre el sector que estava tirant a lo que feia Caspi, que feia... Sí. Ell juga la carta, nacionalista dins de lo rapenat. Però nacionalista vol dir valencianista, eh? No vol dir catalanista. I Beut és el que juga aquesta carta i va ser quan la joventut de lo rapenat pega a fugir i a poc a poc, bueno, i llavors ja apareix paral·lelament, ja apareix el Partit Socialista Valencià i... No el Partit Socialista del País Valencià, no, el Partit Socialista del Valencià. Ja estava lo de guia, carai. El Sant. El Pesant. Ja apareix el Pesant i entonces ja apareix Beut per el rapenat que representa el nacionalisme, diguem-ne, de purament País Valencià i nosaltres que representem el nacionalisme de Països Catalans. I diguem que vostè abandonen l'entitat per això, no? Perquè n'hi havia com a millor tres sectors. Beut seria el que intentava pacificar. No, Beut juga la carta del primer dia, la carta nacionalista valenciana. L'únic que passa és que com no era catòlic, a no ser catòlic, ell té la sensació de que és una mena d'esquerres i no ho és. Continuem. Carles Salvador, vostè coincidiria poc, no? Perquè entra vostè molt jovenet en el 51 i falta, crec que és el 55. Sí, jo vaig coincidir com a tertúlia, perquè en el Rapenat havia una tertúlia de nacionalista que se reunia una vegada a la setmana. I aquesta tertúlia era la que jo vaig intervindre com a tertulià, i d'ahir va venir la meva amistat d'en Carles Salvador. Bé, tertulies, diguem que n'han hagut moltes, d'això ja parlarem en el seu moment. Si vol, parlem de les tertulies de Joan Fuster. Joan Fuster tenia una, no sé si és la de en València Ciutat, la del Sant Patricio. Sí. I aquesta tertulia, diguem que ha continuat més o menys, encara que canviant d'ubicació. Bueno, la tertulia va durar fins després de la mort de Joan Fuster. La tertúlia se reunia tots els dilluns després de dinar en San Patricio. I la tertúlia hi anava Fuster, anava Vicent Ventura, anava una quantitat de gent enorme, perquè hi havia diverses tertúlies. Estava la tertúlia d'Albert Noguerol, que és on estava Xavier Casp, que se reuníem en casa de Xavier Noguerol, i la tertúlia de Joan Fuster. La tertúlia de Joan Fuster era, diguem-ne, més moderna, més al dia. Era... O sigui, encara que la gent que anaven a les dues. O sigui, algun anava a les dues era perquè havien renyit. Però això era una qüestió particular i molt diguem-ne, molt particular, però molt particular. Normalment tota la gent anava a una tertúlia. L'únic que passa que, per exemple, la de Fuster, jo anava totes les setmanes. I a la de Alert anava setmana sí, setmana no, i alguna vegada estava millor un mes sin anar, però després tornava a anar. O sigui, i no tenia cap problema. Mai en la vida, en la tertúlia d'Alert, m'havien dit: no vaig a la tertúlia de Fuster, la de Fuster, algú sí que li dia, no vaig a la tertúlia d'Alert. Puc preguntar qui dia que no anareu? Vicent Ventura mateixa. Per què? Perquè es feia massa conservadors? O... Sí, era perquè la tertúlia d'Alert era de molt de dretes i molt valencianista. Encara que anava tota la gent de... diguem-ne, intel·lectual de Catalunya, solia vindre al País Valencià. I, claro, el primer anaven era a la de Alert perquè era conegut i perquè tenen en compte que Alert, tant Alert com Xavier Cas, havien col·laborat en els premis
de llengua catalana de Perpinyà, eh? O sigui, que vull dir que de tot res, eh? Després ja va passar el que tots sabem, unes quantes dècades després, i en certa manera, no, Xavier Caspi i Adelert han sigut un poc tabú per a l'esquerra valencianista. Què ens podria dir vostè de tant de Caspi? És que tant Adelert era catòlic, i Xavier Caspi era molt catòlic, mentre que Fuster i tota la colla que anava a la tertúlia de Fuster eren catòlics en la seva joventut, però ara ja no ho eren, simplement intel·lectuals. I la relació, encara que, vull dir, vostè ho ha descrit, no?, com que hi havia dues generacions o dos grups generacionals, el d'Adelert i de Casp, que era gent que ja havia estat en actiu en el valencianisme d'abans de la guerra, i este de Fuster, que representava tota la gent jove, vostè mateix o jo que sé, o Vicenventura, que ha esmentat. Però vull dir, la relació entre els dos grups, fins i tot una volta ja està clar que hi ha una rivalitat entre Casp i Fuster, com era? La rivalitat és una rivalitat purament personal, l'únic que passa és que el Xavier Gasp jugava la carta nacionalista valenciana i Joan Fuster jugava la carta de Països Catalans des del primer moment. Però vull dir, o sigui, més enllà de les raons del trencament, no sé, per exemple, la gent que era, podem dir, que estava entre un i altre, gent com Emili Beut, a lo millor que eren un poquet més... No, Emili Beut mai ha jugat la carta ni de l'Arno Querol ni Javier Gasp. Emili Beut ha jugat sempre la carta nacionalista de País Valencià i d'ahir no ha eixit. Però vaja, hem d'entendre que a nivell personal les relacions eren cordials i perfectament normals. Home, la gent no eren maleducats. La gent, si se trobaven pel carrer, se saludaven, però era una salutació molt, molt minsa, era quasi buida. Bueno, és curiós, perquè clar, la gent també té una imatge, potser, de que a partir del que passa a finals dels 70, potser la imatge que se tenia era quasi de guerra civil. No té que posar res. La dècada dels 60, els 70, no té que posar res. La dècada dels 60 hem d'entendre que tot era normal i que... La dècada dels 60 hi ha un respecte enorme entre uns i altres. La dècada dels 70 no. La dècada dels 70 ja se rin, cada un va a la seua i cada un té la seua lluita i la seua manera de ser. I hem d'entendre ahir que el millor Xavier Casp, que en els 60 estava jugant la carta nacionalista valenciana, evoluciona cap al que evoluciona. Clar, evoluciona, és lògic que evolucione, perquè ells tota la vida s'han preocupat únicament del nacionalisme valencià. I clar, el nacionalisme valencià, tenen en compte que a banda del nacionalisme valencià de les tertúlies, existeix ja l'acció cultural, ja, però més a banda, existeix ja, a part que existeix un front marxista valencià, és que existeix el Partit Socialista Valencià en època franquista, i bueno, és que claro, si tu només ho fas tot a través de la tertúlia de l'art o la tertúlia a través de Fuster, és una cosa molt, molt, molt primària, molt, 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 molt fluixa, Val, doncs si vols deixem el... No, tu pregunta, tu és lliure, fes la pregunta per on vulguis. Anem a tocar tots els pals, no patisca. Si vol, per a deixar el tema de Casp, vostès, diguem, quan entren 50-60, en aquestes dècades, els joves de l'Horra Penat, que creu més d'esquerres, és que més moviu la cosa, se poseu a favor de Nicolau Primitiu, que era una meixina dialogant, després vindrà Segura de Lago, i a l'any 72 crec que hi ha una espècie de polèmica, no?, en unes eleccions, que es presenta d'una banda Emili Beut i d'altra banda es presenta Xavier Casp, que segons tenim entès pel que conta vostè i més gent, no era soci de l'Horrat Penat, i de fet la candidatura de Casp acaba sent desestimada. No, jo m'acabes de dir ara que Xavier Casp se presenta a la primera vegada que ho sent, eh? Sí. 1972, aparentment. I després hi ha una altra anècdota, que és 1976, es presenta d'una banda Emili Beut, o la candidatura FIA Beut, i d'altra banda està la de Sanchis Warner, que ve el moment en què acaba i expulsat i Joan Senent pare per catalanistes. Sí, claro. Tenen en compte que el Rapenat
poc a poc, la colla, diguem-ne, anticatalanista va entrant cada dia més, i va apoderant-se i va expulsant. Però tenen en compte que les persones que les expulsen ja quasi se n'anaven de l'hora penat, perquè era una mena acció cultural. O sigui, és que si no s'entén, eh? O sigui, així com l'hora penat són una lluita entre 4 o 5, diguem-ne, que estan passats de moda, l'acció cultural cada dia augmenta, cada dia va més. Home, és molt diferent. I de fet vostè també crec que abandona l'hora penat al poc després de que els expulsaren a Warner i a Senet. Sí. Per motu propi i al vore... És l'evolució natural, podríem dir, no?, del seu sector. Sí. Este sector anticatalanista que de repente apareix, no? Perquè en els anys 60 sí que queda més o menys clar, vull dir, la rivalitat que poguera haver entre Emili Beut i Sánchez Warner, pues bé, un era més catalanista, l'altre era més valencianista, però estem parlant d'un tercer sector, que seria l'anticatalanista, i aquesta gent d'on ix? Qui és? I aquesta gent d'on ix, els anticatalanistes, perquè Beut no era anticatalanista. No, d'on ix? Gent que s'ha col·locat com a socis de l'hora penal i són anticatalanistes i són els que guanyen la partida. Però, clar, cada vegada que tens que fer qualsevol problema és que els que són catalanistes tenen que jugar la carta de la carta de l'il·lusió nacionalista. I l'il·lusió nacionalista no pot ser en una societat com l'hora penat, en la qual els nous socis en les noves eleccions van tombant tot, i claro, la gent al final es cansa i se'n va. I aquests nous socis d'on aparegueren? Com pot ser que se deixarà entrar a gent que en una filosofia tan diferent? Oi, perquè l'hora penat en el primer moment juga la carta de nacionalista valenciana, eh? Val. Doncs si vol deixem ja l'hora penal perquè... No, tu fes la pregunta que vulguis, tens llibertat. Sí, no patisca. Ara tornem arrere en el temps una altra vegada més. Ara anem... No, espera, continuem en l'hora penal. 1954, crec que no... vostè ho ha definit com una de les primeres voltes que entre cometeix de casa, i és quan el 54 se fa aquell... homenatge a aquell acte que se feu en motiu del Diccionari Català València Balear. Bueno, tenen en compte, per exemple, que la gent no està contra el Diccionari Català València Balear perquè el Diccionari Català València Balear és mallorquí. Mm-hmm. És catalanista, però és mallorquí. Mm-hmm. I això, davant la gent, inclús els nacionalistes valencians estan a favor d'un diccionari que s'ha de balear, és que si no s'entén, eh? O sigui, estan en contra de tot el que siga catalanisme, però no del catalanisme mallorquí, eh? És que si no s'entén, eh? Però això seria potser un poc més avant, no? En l'any 54 este diccionari es presenta a l'Ajuntament de València i vaig a tot normal. Bueno, sí, presentar el Ajuntament de València perquè hi ha un personatge, que no me'n recordo ara, un personatge que és el que el porta, i el porta a València i l'esposa, i fa que els diumenges puguem anar a visitar-lo, i organitza unes marxes de visita a l'exposició del diccionari. I això fa que el diccionari siga ben vist sempre per tots els grups, siga nacionalista valencià, siga nacionalista mallorquí o siga nacionalista del Principat. Continua més o menys en aquesta època, mitjans dels 50, però ara canviem, saltem de l'Orrat Penat a el Front Marxista Valencià, que és la primera o de les primeres organitzacions polítiques valencianes, valencianistes nacionalistes, i també és la primera organització política en la que vostè milita. No, és la primera que milite, és la primera que existeix.
Estem en el Front Marxista Valencià, mitjans dels 50, ahí estaven els germans Codonyer, no? Que eren molt amics. Això és el 58, eh? Crec que també es van detindre, no? I tot això, vull dir, la vida en la clandestinitat era com era. Sí, però no l'agarren pel Front Marxista Valencià, eh? Per què els agarren? No, perquè els agarren, perquè ells col·laboren... ells, quan el Front Marxista Valencià desapareix, ells formen part del Partit Comunista del País Valencià i els agarren per ser membres del Partit Comunista del País Valencià, però no per ser del Front Marxista Valencià, eh? Més o menys el Front Marxista Valencià a què es dedicava? Perquè clar, en els anys 50, que era encara l'època fosca de la dictadura, un partit marxista i valencianista no sembla que tinguera massa... Bueno, jo t'he dit el que ocorreix. És que tota la joventut que es mou i que lluita acudeix a la secció de la joventut de los rapenats. I la secció de la joventut de los rapenats, d'ahir ix una colla crea el Front Marxista Valencià. I quines activitats més o menys fèieu? Què era? Totes les activitats que fem eren, per una banda, activitats, diguem-ne, nacionalistes, però de caire públic, però que no de Front Marxista Valencià. Simplement el Front Marxista Valencià era passar-nos llibres de marxisme que havien en la clandestinitat i d'ahir formar-nos tots com a personatges del Front Marxista Valencià. I vaja, això duraria el final de la dècada dels 50, no? Per què es va acabar desfent el... S'acabava desfent perquè aparegueren exactament partits d'independentistes que tenien molta gent i el Front Marxista Valencià ja no tenia per vindre i membres del partit del Front Marxista Valencià eren membres del Partit Comunista del País Valencià i nosaltres jo no podia acceptar que un Front Marxista Valencià haveren membres que foren del Partit Comunista del País Valencià. Perquè el Partit Comunista del País Valencià era el Partit Comunista d'Espanya i això implicava... Exactament, correcte. Ha parlat vostè, no, d'estos grups que van apareguent a poc i que més o menys acabarien substituint el Front Marxista Valencià, encara que el front com a tal se dissol i no s'integra en cap lloc. I un lloc on molta gent va parar, entre d'ells vostè, és el Partit Socialista Valencià, PSV. Sí, el Partit Socialista Valencià. Que això ja podríem dir que era un proto-PSPV o com estava la cosa? Home, és un... El Partit Socialista Valencià és un partit nacionalista valencià. I tenen en compte que estem en el franquisme, eh? Uh-huh. I això fa que molta gent accepta les sigles del Partit Socialista del Valencià però lluiten tots a favor del socialisme, però a favor del socialisme no sé com dir-te-ho, d'una manera molt lliure, molt àmplia. No, igual pot dir sobar-te membres del Partit Socialista Valencià que eren més d'esquerres que del Partit Comunista. I després n'hi hauria la millor gent més moderada tirant a socialdemòcrata? I diguem que... Allí vostè entra junt a Josep Vicent Marqués o...? No. Jo col·laboro amb Josep Marqués, però no en el Partit Socialista Valencià, no. Marqués no ha sigut mai del Partit Socialista Valencià. Val. I el Partit Socialista Valencià, estem parlant dels anys 60, és també aquesta època quan és la campanya que hi ha de Pintades de Parlem Valencià, no? Sí, bueno, més o menys és aquella campanya que és Parlem Valencià, o Valencià en un himnos també és la mateixa campanya, un any i mig després, sí. És aquella campanya que comença en la ciutat de València, després expandeix a les comarques i detenen a Valèria Miralles. Sí, quan Valèria Miralles l'agafen quan va per les comarques, però quan és a la ciutat de València no. I en la ciutat de València qui feia aquestes pintades?
Home, vols que vols que te diga? Molta gent que estava en el Partit Socialista del País Valencià, com era el seu Clement, com era, que vols que diga, Barries, com era Colonier, com era jo. Vostè també pot participar en aquestes pintades? Sí, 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 sí. Que les fèieu en quitrà, no? Perquè en aquesta època la pintura no... Sí, la quitrà. El quitrà en què es mesclava per a poder fer pintades? Aigua. En aigua. Val. Bueno, i aquestes pintades van tindre, no? Podem dir que la campanya de les pintades va tindre prou repercussió per a ser l'època. Sí, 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 sí. Que fer-ho d'un dia per a l'altre pot ser 200 pintades en tota València? O... No, va ser tota una sola nit. I en una sola nit quantes pintades faríeu, més o menys? Pues, almenys 60. No està malament. I bé, diguem que podem dir, no, que la història d'aquests partits sempre és la mateixa. El PSV entra en actiu, està uns quants anys, feu activitats sobretot de reflexió i acaba dissolent-se i creant-se unes noves sigles que ja serien el PSPB. No, les sigles del PSPB no apareixen hasta que no mor, jo dic San Francisco Franco, hasta que no mor no apareix el PSPB. No té que veure una cosa amb l'altra. Si no, és el PSB el que va desapareguent, va desapareguent, va desapareguent i ahí es queda. En este cas sí que podem trobar paral·lelisme en el Front Marxista Valencià, que apareix i desapareix i després sí. La gent continua en altres llocs. Sí. Val, ara així, a finals dels 60 i primers 70, tenim de la seva biografia d'un parell de coses. Vostè va estar en la presó en el 68 per Comissions Obreres? O? Sí. Perquè vostè també va participar en la Fundació de Comissions al País Valencià. Sí, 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 sí. Podria explicar un poc aquesta història? Bueno, quan, passa que paral·lelament, per això és que quan me parles de la tertúlia de Fustero, me parles de la tertúlia de Fustero, és que hi ha més activitats a banda de la tertúlia de Fustero. Però com que tenim ara tot el temps del món i el pillem bé, volem escoltar-ho. Resulta que jo vaig col·laborar en el Comissions Obreres perquè jo vaig obrir les portes de l'Orapenat. I ahir l'Orapenat se van reunir les Comissions Obreres i després d'ahir se passava al Grau. I de Comissions Obreres, al principi, tinguem un contacte en gent del Partit Comunista, del Partit Socialista i de tots els partits que havien de unió sindical i coses d'aquest tipus. I d'ahir naixen les Comissions Obreres. I va haver un moment donat en què a mi me plantegen el problema de que jo no puc estar en Comissions Obreres perquè jo no soc obrer. Quan vostè seria el que avui en dia diríem autònom? Autònom. Jo soc autònom perquè em dedico a la venda de vins. I la venda de vins és estar prou major, per als 40. El passar en el llibre va ser a partir de l'any 40. Sabeu dir-te, l'únic que passa és que jo em dediqui de ple, molt, molt de ple. Bé, i passa que Comissions Obreres, i de Comissions Obreres, se dediquem, entonces tenim el carrer de... On sigui aquest carrer? Deixa'm així. Caram! Un carrer és el que va parar a on està el Crist de... Però no m'hi sé el nom. Sí, no m'hi sé el nom. Que abans era un cine... I el cine ha desaparegut. I en la placeta, en la plaça en el Cristo... Però en un carrer d'estos, de la Xerea, saps què vull dir-te? No. Avellanes, el carrer del mar. El carrer del mar, este va parar des del carrer del mar a que se diu Xerea. El Cristo de la Xerea, i allí que posen un altar i posen el Cristo, justament ara farà una, dues setmanes. A final de juny. I entonces nosaltres, aprofitant-nos del local i aprofitant-nos d'una casa que estava buida, en aquesta casa buida vam repartir a cada pis un sindicat. I d'ahir les Comissions Obreres van naixer. I entonces va ser quan nos tanquen el 68. I el 68 a mi me tanquen i, bueno, ja estic 6 mesos en la presó i quan dins de la presó pues... continua la vida fent el que havia fet sempre. Sí, igual. I entonces diguem, Comissions Obreres, arriba un moment en què s'han de reunir en l'Orapenat perquè no n'hi ha cap altre lloc i vostè... No, Comissions Obreres es reuneix quan se funda.
i no se tornen a reunir mai més en el Rapenat, però se funden en el Rapenat, que era el Rapenat. Era Plaça Manises, vaig, en aquesta època. Sí. I després d'això ja és quan vostè busca l'edifici este que comparteixen en diverses... Clar, busquem l'edifici i es digui, i entonces en un moment donat que a mi em plantegen que jo no puc estar en la directiva, perquè jo no sóc sindicalista. I entonces jo ho reconec, ho accepte i me n'isc. Però per la policia jo no deu res, per la policia lo que importa és qui funda. I quin és un rojo i quin no és un rojo. Molt bé. Continuem en esta època de després del Partit Socialista Valencià i vostè va estar una època en el PSAN que crec que... Sí. Bueno, vostè ha dit, no?, que se'n va eixir perquè estava, no sé si fart o cansat o què, que Josep Guia, diguem, que repartia sempre carnets de revolucionari. Bueno, me vaig eixir perquè... No, me'n vaig eixir. Això ho dius tu. Això ho dic jo. No me'n vaig llegir. Me vaig quedar en el PSAN. L'únic que passa és que en el PSAN se va dividir en dos bandos. I normalment sempre se dividir en dos bandos. Comissions Obreres se va dividir en dos bandos. I el Partit Socialista Valencià en dos bandos. I el PSAN en dos bandos. I entonces va haver un bando en el que estava jo que van dir, deixem que el PSAN porta les sigles Pepito Guia perquè ho fa bé, i això va ser el que Pepito Guia portar les sigles del PSAN, però no va ser perquè jo no sóc dels que va renyir. Crec que ho ha definit en un altre moment de l'entrevista, que quan els partits són grans n'hi ha sectors, però quan els partits són menuts el que n'hi ha són baralles d'estes personals. Sí. Molt bé. I este és el moment, no, en el que vostè se n'aniria en el sector de Blasco i s'acaba fundant el que seria Unitat del Poble Valencià, si no m'equivoque. Sí. Agrupament d'Esquerra del País Valencià era, no? Com? Agrupament d'Esquerra del País Valencià. Sí. I això, diguem, vostès eren del sector més possibilista, per dir-ho d'alguna manera, o...? Sí, bueno, jo sempre... és que passa que la lluita fa que tinguis que seguir unes maneres de fer que molta gent no les veu conforme, i jo sí que les veig, perquè jo penso que és més important la lluita, molt més important la lluita que tenir les idees clares. Parlem un poc, no, d'estos dos sectors del SAN. Està el PSAN oficial, que seria el de Josep Guia. Sí. Li passa el que li passa a tot el món. Ara s'ha fet major i el PSAN ha desaparegut. Era ell tota l'organització? Era tota, era completament ell. I quatre gats i que tenia el Cozat, que són els que feien els aplecs del Puig. Vostè no ha definit això de que ell repartia carnets de revolucionari. Això què vol dir? Que era molt... Pues que, per exemple, ell... Vostè ho acaba de dir. Repartia carnets revolucionaris. O sigui, ell... Fulano sí que és interessant. Fulano és interessant. A mi sempre m'ha tingut en respecte, perquè a mi el carnet revolucionari que me donava el Pepito Guia me passava per la punta de la fava. S'ho prenien els dos en humor. Sí. I ara igual, mantenim una amistat enorme. Encara que vostè era de l'altre sector, no? D'allò... Sí. D'allò que s'anomena el PSAN de Blasco. Bueno, no sé si s'anomena PSAN de Blasco o no. Això. Sí, s'anomena el Blasco, sí. I que, com podria, de Josep Lluís Blasco, que recorda vostè? Home, és que me'n recordo, és que va mort i... No sé com dir-te-ho. No sé com dir-te-ho, sincerament. Un home noble, amb les idees clares, i no se n'anava a compte de que la gent del PSAN era tota la revolucionària. Si jo, com Pepito Guia,
sí que era revolucionari el Blasco Noguera. I, però era un home molt honest i això feia que fos respectat. I diguem que és aquesta visió un poc més reformista de lo que era l'esquerra el que portaria a fundar... Sí. Molt bé. Val, ara tornem un pel·liu més cap arrere una altra vegada més. Això és, diguem, vostè al PSN arriba una volta s'enix vostè del PSPB, però abans està tot el procés... Calma, del PSPB. PSPB és posterior. A veure, vostè està en el PSB, després està una primera època en el PSN, i després, que és ja quan arriba el 76, és quan està vostè en el PSPB en Vicentura. Tu votes. Jo vote, ja ho sé que votes. Votes. El PSPB és a partir de la Porta Franco. Correcte. Per tant, no me'n passa. No me puc passar, no existeix. El PSPB es crea en la mort de Franco, de quatre partits. Jo estic en un d'ells, del PSPB, i estic allí dins, i quan hi ha un moment donat en què el PSPB tira, se carrega a... Aventura, entonces jo, per amistat de Ventura, me vaig a Ventura i venís del PSPB. Que després d'això és... Bueno, en aquesta època, clar, espera, un segon. Jo penso en punt, és que te votes. Ja ho sé que votes, sí, és que són moltes coses. En el PSPB, d'aquesta època, diguem, l'alma mater era Vicent Ventura, està clar que era el gran referent. Sí. Podríem dir que era el gran referent de tota l'oposició valenciana? Sí. N'hi ha gent, o sigui, ara no recorde qui ho dia, que definia el caràcter de Vicent Ventura aixina com... Era com una serra, no?, que tenia ahí com unes aristes. I diria que vostè encaixava molt bé amb Ventura. Home, és que jo encaixo molt bé amb Ventura perquè estic d'acord amb Ventura. Saps el que ocorreix? Que és que estem lluitant tota la vida i estem en primera línia. Tots els actes que se fan, tots no són admissibles. Tot no és visible. Entonces, des que mantindre, això fa que, a part de renyir de ningú, dius, mira, xico, deixa'm estar. Jo vaig a la meua i s'ha acabat. I diguem que després d'això és quan el PSPB se trenca en dos sectors, no? Sí. Bueno, bé, però jo ja no estic. I, pues, clar, en la integració del PSOE vostè tampoc no estava. No. No estic. També hi ha qui ha dit, no, que la relació entre Joan Fuster i Vicent Ventura com era? Magnífica. Perquè n'hi ha qui diu, no, aquella frase de els nacionalistes són quatre i no alcen el gat pel, un gat pel rabo, que va dir aquesta frase abans de les eleccions, que si això podria haver fet mal al PSPB o... No. No fa mal a ningú. L'únic que passa és que una cosa són els que estan tota la vida en la lluita, per exemple, el Fuster sempre ha d'anar a tot el món, però Fuster no està en ningú partit. Això també se l'ha retret molt a Fuster, no? Que, bueno, digamos... bé, això són opinions. Fuster sempre està en la lluita nacionalista i ha estat al front i ha estat en companyia de totes les activitats culturals, però ell de partit, no de partit cap. Si parlo a sa casa anaven tots, I de fet vostè també va estar a casa de Fuster, vaig a... Sí, molt, sí, anava molt. Com recorda aquestes tertúlies, no? Era... La casa de Fuster no té que veure res, la tertúlia del dilluns, eh? Ja ho sé que no té res a veure. Ara ja estem parlant de més tirant cap al 70, ja és sueca. No, jo anava a casa de Fuster perquè tenia cotxe i entonces els pares estaven malalts i anava a fer-li companyia. I diguem que la porta de Fuster estava oberta i l'obria la gent que anava i a lo millor en la gent que n'hi havia quan se muntava una tertúlia improvisada. Home, això sí, home, obrir la porta d'una persona com Fuster i estàs a sa casa i ahí està vestit en, no sé com se diu, en un pijama i tu vas allí i estàs xerrant, home, la xica se fa ser tertúlia. No va anar a dir, bon dia, bona nit, hola, vinc a visitar-te, ah, molt bé, senta't. Però que no, té que perdre tertúlia, no?
I Tertu li ha donat el nivell, vaja, perquè també la, sí, la nòmina de, de gent que se deixava caure per allí és... també tinc entès, no?, que Josep Lluís Albinyana, que acabaria sent president per autonòmic, també anava, i vostè coincidia en ell, no? Albinyana anava, però Albinyana no ha sigut mai, mai. El que passa que vostè, els que han tingut un mando, sempre els ha col·laborat molt amb ells, eh? Però Albinyana no era de la colla de Fuster. Com definiria vostè Albinyana? Més... No, l'Albinyana actual, sí, l'Albinyana actual és fusteria. Digam, Albinyana s'ha fet de fuster conforme ha passat el temps, podríem dir. Exactament, sí. I l'Albinyana d'aquesta època com era? Més... Pues, modernista. Modernitzador del País Valencià i... Sí, modernista del País Valencià i res més. I després, a partir, quan anava per les escoles... Què? Vostè, venen llibres... Què? Quins tipus de llibres venia? Pues te ho dic enseguida. Costumari. Que és un llibre que te'l recomano si no el tens. L'Alcover. Que te'l recomane si no el tens. El Onomasticon, que te'l recomane si no el tens. L'Història del País Valencià. El Onomasticon de Coromines. Claro. I la Història del País Valencià és la, aquella de 62. De 62, que era Rogeta. La catalana. I després està... Després una cosa que també venia molt, però molt, era els diccionaris. Diccionari no al cover, eh? que és sobre mots i paraules, sinó una enciclopèdia, una cosa que se venia molt de l'enciclopèdia catalana, per a banda de l'enciclopèdia catalana, el Salvat Català, i una altra cosa que també se venia molt, era l'Alarús. L'Alarús se venia molt, en 20 volums, en català, eh? Ja està bé, eh? Bueno, després, una cosa que també tenia jo és que portava uns catàlegs de llibres, uno de poesia, un catàleg de llibres de novel·la del segle XIX, un altre de novel·la del segle XX, i clar, molta gent ja no me comprava l'Alcover perquè jo el tenia, però la Rosa Pobla ja ho tenien. I entonces me compraven, no, pues, i entonces jo exigia que com a mínim tenien que comprar 20 llibres. I entonces jo els donava el catàleg i me tenien que donar 20 llibres en un llapis, fer una ratlleta i després fer una fotocòpia i es venia els 20 llibres. Molt bé, molt bé. I guanyava molts diners. Ara ja lo del llibre... S'ha acabat. S'ha acabat en Ciutat Catalana i companyia, s'ha acabat tot. Google. Eh? En Google. Què dius? En internet. Sí, clar, s'ha acabat. Els de la Viquipèdia ens hem carregat l'enciclopèdia catalana. Però la castellana també, eh? S'ha acabat tot. Bueno, en certa manera, este activisme, no? Perquè hi ha bona part també d'activisme en tot això de vendre llibre i vendre llibre en la nostra llengua. I aquest activisme s'ha canviat, potser, està en internet. Com a treball per guanyar diners, no. A mi jo havia més que guanyava, per exemple, la vida que eren 6.000 pessetes i en real 8.000. Que en aquesta època eren molts diners. Claro. Molt bé. I ja que parlem de partits polítics, el primer partit on entra vostè és el Front Marxista Valencià, que sí. Això duraria 4 dies. Sí, això és de l'any 58. Front Marxista Valencià. El Front Marxista Valencià no som uns 14 o 15, no som més. I se mantenim i som els que organitzem l'Aplec del Puig, el que organitza especialment les paradetes de la plaça Redona, i és el que organitza diguem-ne tota l'activitat filosòfica del nacionalisme valencià.
Anem a parlar així un poc, no, d'activitats del nacionalisme valencià. Comencem per el 9 d'octubre. El 9 d'octubre vostè el coneix, suposa, més o menys en l'època en què, si no entra a l'Orrat, ja poc li queda per entrar. I tinc entès que en aquesta època, de fet, qui muntava el 9 d'octubre sencer era el propi l'Orrat. Era l'Orrat Penat, el 9 d'octubre. El que passa és que el 9 d'octubre hi ha dues activitats de l'Orrat Penat en el Puig. Una és anar al Puig, que se va el diumenge següent, el 9 d'octubre, perquè el 9 d'octubre l'Ajuntament ho celebra, però no és oficiós, però no oficial, per dir-ho d'una manera. I van quatre gats, van dos bandes de música, la senyera de l'Ajuntament i les societats culturals, com pot ser l'Ateneo o com pot ser el Ravenna mateixa. O el Micalet també acudeix. I això el 9 d'octubre. El 9 d'octubre no és oficial fins que no bon Franco i puja el Partit Socialista Valencià puja al poder, mentre no és oficial. I és una cosa que se celebra tampoc, que acordem fer-ho el diumenge següent del 9 d'octubre. I ahí és quan ve l'aplec del Puig, que tenim d'una banda el que és... No, l'aplec del Puig no té que veure res amb l'aplec del 9 d'octubre. L'aplec del Puig és un aplec que es fa al final el diumenge següent del diumenge següent. Si el diumenge següent... Darrer diumenge d'octubre. No, no és el darrer diumenge d'octubre, és el diumenge següent del diumenge següent. El darrer diumenge d'octubre és la cançoneta, la música que fa... El tall, i claro, se fa famós, i entonces va ser quan acordem fer la marxa del Puig el darrer diumenge d'octubre. I bé, tornem al darrer diumenge d'octubre, perquè clar, hi ha anècdotes preparar un carro, no? Fins i tot va haver una època en què se va perdre. El darrer diumenge d'octubre? Sí, va haver una època, vull dir, això comencen a... No, l'únic que ocorre és que no, l'any 68, l'any 68, no el 58, l'any 68, la marxa del Puig no es deixa que es faci, perquè és un acte completament de països catalans. I va ser la policia i la Guàrdia Civil quan tanquen, rodeixen a la gent que va al Puig i molts els fiquen a la presó i s'acaba el 9 d'octubre i no se fa més. I el 9 d'octubre crea una cosa, com s'ha creat una associació cultural que es diu... Acció Cultural va ser quan es crea el Premi d'Octubre. El Premi d'Octubre és el darrer diumenge d'octubre. I encara se fan el darrer diumenge d'octubre. I després estan els Premis del Micalet, que se fan un poc més tard perquè no coincidisquen. I després també en el cas del Puig, no, i la marxa també, la crea vostè, no? Soc un dels que crea la marxa. La marxa se fa a partir del 58, posa-li 61. 61 fa la primera marxa del Puig. I després també va haver un moment, no, que quan vostè estava en el bloc, que crec que adjunta Víctor Baeta van reimpulsar-ho, perquè això pel que feia a aquest sector... Bueno, entonces lo que pasa es que quan ja s'havia creat el 9 d'octubre per el premi, ja s'havia creat... Ja es feien també els aplecs de les places de bous i tot allò va ser quan el Víctor Baeta i jo acordem tornar de nou a fer la marxa del Puig a peu. Això seria l'any... Els anys 90 seria? Pues no me'n recordo. Val, si vol tornem ara al Front Marxista Valencià i... Primer va ser el Front Marxista Valencià, que éreu marxistes-leninistes i suposa que a nivell nacional també de països catalans. Sí, des del primer dia. I, bueno, des del primer dia, però quan duraria aquell partit? Això s'acaba exactament en l'any 62. El 62, que és quan apareixen nosaltres.
I després d'això crec que vostè vota al PSV, que era el Partit Socialista Valencià. No, al desfer-se. Uh-huh. El Front Marxista Valencià, que se desfà, és quan se crea el Partit Socialista Valencià. Partit Socialista, eh? Uh-huh. I entonces jo entro a partir, formo part del Partit Socialista Valencià. Partit Socialista Valencià no és el Partit Socialista del País Valencià, eh? Això seria després també. I també estaria vostè? També estic jo. Uh-huh. En este cas podem dir que hi ha continuïtat entre els tres partits o és només una cosa personal? Sí, són els mateixos. Uh-huh. Estem parlant de, no sé si són 200 persones en el cas del PSV o Partit Socialista Valencià? No, el PSV ja arribem a ser un de 200 persones. Després del PSV ja, quan se fan els aplecs en les places de bous, ja arribem a ser mil i pico, després van 2.000 i pico, i després quan se crea el Partit Socialista del País Valencià arriben a ser hasta 10.000. Clar, en el cas del Partit Socialista del País Valencià, que és l'època de Vicent Ventura, vostè era, diguem, més de la corda de Vicent Ventura, que de fet crec que ell s'ho deixa, i vostè també, abans de les primeres eleccions. Jo no m'ho deixo, eh? També li fan fora? Eh? També li van fer fora d'allí? O? No, a Ventura se'n va anar. Jo no m'ho deixar. Jo el que vaig fer és de ser un capo a no ser capo. Per deixar-me no m'ho deixe. Parlem un poc no d'este moment, perquè vaig a Vicent Ventura era el gran referent no ja del valencianisme d'esquerres, sinó del socialisme valencià. I sobta no, que un home que era un referent se deixe el partit abans de les primeres eleccions. Sí, però Vicent Ventura és un altre problema, és molt llarg d'explicar. Vicent Ventura era un poc jo. M'explico el que vull dir. Entonces, Vicent Ventura, sempre que ell no eixia com a primer, ell se ho deixava i la part que la gent el tornava a cridar perquè era un home molt interessant dins del moviment nacionalista. Mm-hmm. Ha dit que és un poc llarg d'explicar, la veritat és que tenim temps per escoltar-ho, vull dir exactament el... perquè vaja, és això, no? Vull dir, quan us llegeix aquesta història se queda, com volem dir, i què haguera passat si Ventura s'haguera quedat? No passa res. No haguera passat res? No haguera passat res, perquè havia més gent. Bueno, però aquesta més gent al final acaba dividint el partit en dos. No, el que Ventura és molt conegut, és conegudíssim, i és un home molt important, però no és l'únic, no és l'únic. Ja està Cucó, ja està Pérez Casado, ja està Eliseu Climent, estic jo, hi ha una quantitat de gent enorme. No. I després el partit se parteix en dos, que és quan hi ha això del el front, no?, amb el PSP d'una banda i després l'altre que era PSP Bloc per una altra. Sí, bueno, això ja una cosa és se divideix en dos perquè però se divideix en dos, no, però uno desapareix. Queda el PSPB. Uh-huh. L'altre desapareix, el front desapareix. Però per què va passar això? Per què venia aquesta decisió per dir-ho d'alguna manera? Perquè tenen en compte que en l'època franquista la gent jugava les cartes com dir-te molt particular. Uh-huh. I el particularisme feia que la gent es dividira, perquè jo he dit això i tu has dit allò, jo he dit això i jo he dit l'altre. I això feia que la gent se dividira, però després la pràctica feia que és que realment siguin lluitant, siguin anant davant i lluitant per el que fora, doncs això s'aguantaven i era el Partit Socialista del País Valencià. Els que treballaven aguantaven. En 1970 crec que Joan Fuster publica Un País Sense Política i sobta perquè els que continuen i continuen són els que s'ajunten amb el PSOE. És aixina. La cara que me fa és d'una mitja risa, però no me diu res. No, és que me fas unes preguntes, ja a vegades, per exemple, per què se rin perquè són quatre gats. Uh-huh. O sigui, on són 20.000 persones, pues hi ha tendències, però no se rin. Uh-huh. O sigui, vull dir que no, on són quatre gats, se rin. I, claro, a ser quatre gats, per això se rin.
perquè així el Partit Socialista del País Valencià, la primera vegada que realment mana, la primera vegada que s'escolta, és ara. No ens enganyem. Val, doncs si vol, continuem. Anem a pegar un últim vot. Hi ha una anècdota, aquesta no sé si és veritat o no. Bueno, però pego un últim vot, eh? Vale. Hi ha una anècdota, aquesta no sé si és certa o no, que diuen que la primera estelada que es penja des de dalt del Micalet, que seria l'any 68, en la ciutat de València, la primera estelada la posa vostè. No. No. I sap qui va ser o simplement són coses que no, se no diuen? No sé qui és, no sé qui és. Que és la foto famosa, ja que n'hi ha de l'estelada. Sí, bueno, però jo no, segur que no. Val, doncs això ho descartem. I si vol, continuem en el moment, ja per finalitzar un poc el que seria la trajectòria vital. Tornem al moment en què s'eneix vostè del Sant amb Blasco i se funda la Unitat del Poble Valencià, perquè podríem dir-ne la Unitat del Poble Valencià en un moment com és els 80, que és quan comença l'autonomia i tal, se funda a base de retalls i de gent rebotada de molts partits. Bueno, sí, ja t'he dit que en aquella època la gent era... Almenys, havia gent que pertenecia a quatre partits. Claro, mentre la lluita, mentre no havia policia darrere, pues, uno pertenecia a quatre grups. Però no, en realitat era molt fluix, eh? No t'enganyes, eh? O sigui, la unitat, tot avui dia tot això és gran ara, però en aquella època no, en aquella època eren quatre gats. I bé, vostè ha estat... Jo soc un dels quatre. Això és el que volíem dir. Vostè ha sigut d'aixòs quatre gats fins a, crec que fa una dècada, no?, que es deixa més o més ja de militar en qualsevol partit, ja havia dit que vostè no volia estar en cap, que ja han estat en prous. Vull dir, com recorda vostè aquests primers moments d'intentar muntar un partit nacionalista després d'aquest desencant que fon la transició per a vosaltres? Pues no sé dir-te, no sé dir-te. No ho sé. Simplement continuareu fent el que havíem fet sempre, sí. No? Seguim fent el mateix i... No ho sé. Sí, simplement fèieu perquè no sabíeu fer altra cosa que no fora militar. I com veu la situació actual? Ara ha canviat totalment. Mira, ara la situació actual està molt bé. L'única diferència que hi ha està que els que manen dins de Compromís encara no s'han enterat que són nacionalistes. Encara no s'han enterat, què vol dir? Que ells són nacionalistes i no ho saben? O que... Són nacionalistes i no ho saben. I tenen problemes, perquè un dels problemes és la Mònica Oltra. La Mònica Oltra és jo. Això és la Mònica Oltra. Hi ha algun paral·lelisme en Vicentura en aquest cas? No, diferent també, no. Vicent Ventura era un home que s'entregava totalment, home. Però si no, Vicent Ventura morí i Vicent Ventura no viu ara el període de la transició. I bé, també podem parlar, no? Hem estat parlant de Fuster, de Casp, de partits polítics, però no hem parlat del Micalet, que és també una d'aquestes tasques cíviques que vostè va fent a poquet bueno, a poquet. És una altra cosa. Ja ho sé que és una altra cosa. El Micalet, jo entré a formar, quan jo entré en el Micalet quan venís del Rapenat. Venís del Rapenat 1956-58, en el 58 entré en el Micalet. Entré a formar part de la directiva i estic en la directiva fins ara que estic, però no estic. Dir-te. I així les activitats és purament culturals. Purament nacionalista, tot el que fa la directiva és purament nacionalista, però és tot cultural, de política res. Tot és purament cultural, n'hi ha molt de teatre, n'hi ha tota l'activitat del cor... Home, això és a banda, no? Això sí, hi ha teatre, hi ha activitats, hi ha una quantitat de... Però tot el que hi ha és purament cultural.
I fora d'aquestes activitats més conegudes, que són el teatre i la música, quines altres coses heu organitzat en aquest moment? Les tertúlies. Les tertúlies, són magnífiques, eh? I els premis que es donen, els premis són premis nacionalistes, purament nacionalistes, purament, eh? Les tertúlies del Micalet, en certa manera, recuperen l'esperit de Sant Patricio? És la continuació. La mateixa gent que, diguem, arriba un moment en què... I quina gent heu participat en aquestes tertúlies noves, entre cometes, del Sant Patricio? Bueno, no ho sé, perquè passa que jo tinc 82 anys i pico, eh? Hi ha una quantitat de gent que està en la lluita, treballant, i jo sé que estan ahí posats, però bueno, es deixa fer, eh? Però vull dir, per exemple, en aquestes últimes dues dècades, quins... Però sí, ha passat molta gent. Sí, tot el món que passa per la tertúlia de Sant Patricio, tot el món, col·labora amb la gent del Micalet. Però en el Micalet només no se fa activitat política, eh? Tota activitat nacionalista. Però nacionalista, el que passa és que el nacionalisme és polític. I els premis que se fan, una vegada. El premi que se fa és perquè quan se crea el premi els primers premis que se creen d'acció cultural se crearen en el Micalet. Però l'any següent el seu s'ho va emportar i nosaltres crearem els premis del Micalet un mes posterior al premi de l'octubre. O sigui, el 10 d'octubre és el mes d'octubre, nosaltres ho fem a mes de novembre, però fem és el mateix. I fins ací arriba el nostre homenatge pòstum i fins ara inèdit a la figura d'Enric Tàrrega i Andrés. Esperem que hàgiu gaudit del seu testimoni tant com nosaltres enregistrant-lo. Escoltes, un programa de la Xarxa d'Emissores Municipals Valencianes.